Per què escric? Em pregunten sovint. Potser escriure no és la conseqüència de res, sinó la causa. Escriure m'ha dut fins a punts de trobada tan meravellosos com els dilluns d'Arts al Forn. Però, i què són? O què som? Els dilluns? Potser només l'excusa per a una encaixada de mans, per a un cop amic a l'espatlla, per un somriure compartit. Dilluns és l'alegria del reencontre, l'estima que acumulem a partir d'emocions que ens regala un vers o un dibuix, les notes d'un acord o els colors d'una pintura, o l'escalfor d'un bon vi o d'un cremat. Dilluns és la tertúlia improvisada, la família que creix imparable a recer de la bandera de les sensacions i, sobretot, de les emocions. Dilluns són les il·lusions que es multipliquen, l'orgull de ser molts, d'ajudar a qui comença, de no oblidar-nos mai dels més grans. Potser aquesta suma de somriures és l'èxit dels dilluns, o potser n'és l'objectiu, o potser el més gran dels seus tresors.